Nosaltres ara mateix tenim un estadi municipal que el tenim, està a punt de sortir a licitació per 6 milions d'euros 25 anys. Els 3 primers milions d'euros van subvencionats al 95% per l'Ajuntament, o sigui, ens costa 3 milions d'euros la reforma que s'ha de fer l'Ajuntament, que s'ha de fer l'estadi municipal, perquè sigui un equipament de segona A, i com podem comprendre, jo crec que aquí ningú anirà a jugar a segona A, per tant és un equipament que només servirà per uns equips molt concrets, la ciutat no en pot fer res d'aquest estadi. Per tant, segurament la cosa més lògica seria que aquestes inversions se'n fes càrrec l'equip que guanyi aquesta licitació i, com és lògic i entenem, i suposem que un dels equips que es presentarà, i havent parlat amb ells damunt tot xerrant amb una taula, potser seria el moment de vendre un estadi municipal que nosaltres no en farem res, perquè és que no el podem fer servir per res. Perquè si poden fer concerts, sí, si poden fer concerts, si l'equip que el licitem ens dona el permís per fer-lo. Per tant, és un estadi que no ens servirà per res. Demanem o proposem, posem damunt una taula, assentem-nos, venem aquest estadi municipal pel valor que té, que són 9 milions d'euros, pel que havien dit més o menys que està valorat, i plantegem-nos un equipament esportiu. I no només de terrenys de jocs com és el rugby, és el futbol americà o el futbol base, sinó potser també, i com han dit altres vegades, amb una piscina municipal perquè la gent hi pugui aprendre a nedar i no sigui en clubs privats, i tot el que sigui necessari perquè aquesta ciutat tingui una ciutat esportiva i que sigui pública i municipal.